Les mandarines deixen de ser una fruita típica de l'hivern. Arriba una nova varietat nomenada Spring Sunshine per a oferir-nos este cítric durant estos mesos de primavera. En Asobab tratem de portar als nostres associats tot el que va oferint el mercat, que sigui interessant, que siguin coses que aporten algo més a el que n'hi ha i que li donen un valor afegit a la fruita, perquè al final estem parlant de varietats vegetals, que són les plantes, però nosaltres posem l'èmfasi en la fruita, perquè finalment és el valor comercial que tenen les varietats a parts llauradors. Bé, és una mandarina que ve al final del cicle agronòmic de citricultura espanyola. Ocupa un espai després de les clementines i mandarines de major nivell i, per tant, ocupa un espai estratègic per allargar la campanya citrícola. És una mandarina d'unes característiques especials, és una varietat patentada que ix al mercat, que va a convertir-se en un club per a estar controlat i organitzat de forma que sigui el més viable possible per als llauradors i, en definitiva, significa entrar en aquest número ja important de varietats patentades que estan controlades, que signifiquen una viabilitat major i que donen al mateix temps una qualitat extraordinària a l'allargament de la campanya citrícola espanyola. Este matí s'ha presentat esta nova varietat de mandarina a la seu de l'Associació Valenciana d'Agricultors. Una nova varietat que es presenta amb un sabor dolç, amb gran contingut de suc i amb la pell fina. La mandarina es un espectáculo en el sentido de que llega en un momento de la campaña que es muy tardío, es la mandarina más tardía que hay. Eso permite al agricultor extender campaña. Dado que vamos a limitar la superficie y que la fruta llega en un momento en el que apenas hay fruta, pues la rentabilidad se espera que sea muy alta. Y luego las características, pues es una mandarina premium de origen israelita, con un color muy bueno, fácil pelado y tiene un sabor extraordinario. Esa es la cualidad principal. N'hi ha que tindre en compte que la fruita, sobretot el tema dels cítrics, cada vegada més s'està veient que la mandarina s'està gastant més per a consum en fresc, en taula, el que diguem sempre la fruita de taula, i la taronja pues, anar derivant a suc, i això el que fa és que cada vegada les campanyes de mandarina siguin més extenses, n'hi hagi més volum de mandarina i s'allarguen més. I aquesta és una varietat que és ideal per a completar la campanya, perquè pràcticament a aquestes fetges les varietats que n'hi ha en aquestes fetges, les premium, com pot ser la Nadorcó, la Tango, la Orri, estan ja agotant-se, ja no tenen l'acidesa que puguen presentar en gener o en febrer, i ve una varietat nova que té l'acidesa i el punt de brit ideal per a poder cobrir este final de campanya. Spring Sunshine prové d'Israel i s'estima que per climatologia el seu èxit estarà assegurat tant a la província de València com la d'Alacant, igual que també a altres punts de Castelló. Bueno, deuen de ser unes zones, diguem, de clima benigne, un clima més pronte càlid, hi ha que pensar que té que passar tot l'hivern en l'arbre i, per tant, si volem que arribi al consum en fresc en quantitat i en qualitat suficient, doncs necessita un clima el més positiu possible. Crec que la variabilitat de climes que tenim en la Comunitat Valenciana és extraordinària i, per tant, podrà anar en la majoria de termes de la província de València, d'Alacant i inclús de amples zones de Castelló. Bueno, Spring Sunshine en anglès significa com el rayo de sol primaveral i així és com entendimos que era esta variedad, porque en un momento en el que ya no queda fruta de mandarinas premium, pues de repente apareció este rayo de luz, que es una mandarina súper interesante para ese hueco comercial de primavera. Una bona notícia per a tots els amants d'este fruit que a partir d'ara no hauran d'acomiadar-se d'ell durant estos mesos primaverals.